Fa un moment, fa molt poca estona que acabem d'arribar, fa tot just una hora, doncs s'ha celebrat l'enterrament d'en Tomàs Costa. Voldria traslladar a la família doncs el condol de la corporació. En Tomàs Costa va ser regidor de cultura d'aquest ajuntament durant el mandat 1983-1987, però no només això, per la seva vinculació a l'ajuntament, sinó que va ser una persona, ha estat una persona molt estimada, una persona que estimava molt Olot, ella a la vegada i a tota la gent que hi vivíem, però que bé, ha fet que sigui una persona doncs, que des de l'escoltisme, des de l'ensenyament del català, com a professor, com a muntanyenc, com a participant a moltíssimes entitats locals, doncs és una pèrdua per la ciutat, és una pèrdua pels seus amics i sobretot per la seva família. Aquí voldria traslladar el condol des de la corporació. He de recordar una mica en Tomàs Costa i recordar una mica totes les paraules que ha dit l'alcalde en aquest sentit. Nosaltres també ens afegim a les paraules de l'alcalde per donar el condol per la mort del company, amic, professor Tomàs Costa, que ens ha deixat tan repentinament. Tomàs Costa, i jo vaig tenir la sort també de compartir amb ells com a professor a l'Institut La Garrotxa d'Olot, professor de català, molts dels alumnes van aprendre català d'ell. I hi ha una anècdota que m'agradaria explicar, perquè és molt curiosa, que a vegades la pedagogia té moltes fórmules, no? I cada vegada que un alumne deia una expressió molt feta en català, o escrivia una falta de català, doncs li feia pagar un número de guardiola que tenia a la classe. I llavors al cap del mes anaven tots els alumnes de la classe per anar. El qual, doncs, molts alumnes van escapar a vendre ràpidament el català per no haver de pagar el duro aquest, que els havia pagat Tomàs Costa. En tot cas, és una anècdota que queda sobre la taula, però divertida, entranyable i molt humana. Que descansi, Pau. Sumar-nos al condol doncs, per la marxa d'en Tomàs Costa. En aquest sentit, posar en valor tota la feina que va tenir com professor de català en uns temps realment complicats i per això també recordar en aquest moment que va ser doncs, el primer galardonat amb el Premi Marçal Casanovas i per tant també doncs, la nostra vinculació amb ell, amb la seva feina i amb tot el que suposa aquesta trajectòria a favor de la cultura i a favor de la llengua catalana.